Bon dia i bon any. I comencem aquesta jornada amb aquesta sortida del sol, la primera del 2025, vista des de Bellmunt, però també... Però no hi ha Nadal sense la representació dels Pastorets. Aquesta és la singular versió que ens regalen els aixadells des del castell de Besora. I anem a les imatges. A veure. Unes imatges que ens transporten cap a Espinavell. Espinavell és un nucli de població del municipi de Molló, al Ripollès. Aquí doncs, veiem aquesta nuvolositat de tipus mig, precisament que denota vent en alçada. Tot i això és vent en alçada i no ha impedit... Bon dia. Són les 8 i som a Espinavell, al Ripollès. A aquesta hora ja veieu que ho tenim tot glaçat. Estem a 2 graus sota zero. Aquí dalt podem veure el majestuós Costa Bona, encara amb una mica de neu, i encara tenim uns quants núvols que sembla que aniran marxant amb el pas de les hores. Molts indrets, però és que el riu Gés, a l'Osona, s'ha congelat també. Mirin aquí, des de Sant Pere de Torelló, en una jornada ben freda, la temperatura al voltant del 6-7 sota zero aquí. Veuran que el riu congelat pràcticament totalment. És un riu que és afluent del Ter. Ambient fred i imatges de fred que van arribant aquests dies, en aquest cas des de Vidrà, temperatures baixes, tot i que avui ja no han quedat tan baixes com aquestes darreres jornades, però sí que es manté aquest temps fred. Imatges d'aquesta enfarinada o aquesta petita nevada que hi ha hagut aquí des de Sant Pere de Torelló a Bellmunt. Ara el veuran, la muntanya de Bellmunt, que està ben enfarinada, però si pugen fins a dalt, fins a Bellmunt, veuran que l'enfarinada és curiosa, 3-4 centímetres de neu acumulada, és a dir que sí que ha arribat aquesta neu també fins a la comarca d'Osona, en aquesta zona nord del país. Poquet. Com a mínim a les zones més obagues es manté encara, i també aquí, a la zona més obaga del Santuari de Bellmunt, a la part nord, encara s'acumula un gruix de neu considerable. El mateix ha passat al terme municipal de la Vall d'en Bas, a la Serra de la Freixneda, és molt a prop d'una zona que s'agreix. Doncs aquí estem, seguim parlant d'aquest temps que és primaveral, però alerta perquè la primavera de gener és una primavera típicament amb això, que queda el cel serè, mirin el Pedrafort, que és fantàstic, però que al mateix temps, tot i que tinguem temperatures altes, mantenim la neu al Pirineu, que a més ha de tornar la neu perquè la setmana vinent tornen a baixar les temperatures. Bon dia i bona hora des de Vallcebre, al Berguedà. Són les 9, tenim un cel bastant blau, pocs núvols i només unes quantes boires que s'arrosseguen per la roca de la frontera amb el País Valencià. Bona tarda, i tot això en un dia que ha estat variable en funció de l'indret, però amb més sol i imatges inequívoques del Pedraforca. Com plovia des de Vilada, una precipitació que ha anat avançant d'oest a est. Sant Quirze de Besora també a estones ho feia amb una mica més d'intensitat. Amb imatges d'aquest matí, amb fred des de les masies de Voltregà, amb bona visibilitat, i al fons veiem el Puigmal amb neu. Vagi bé. Bon dia i bona hora des de Sant Pere de Torelló. És 8:45, estem a 1 grau sota zero, no tenim ni un núvol i tenim tots els camps ben blancs. Bon dia i bona hora des de Sant Vicenç de Torelló. Aquí, a la Vall del Gès, són 2:15, estem a 4 graus, hem tingut una mínima de 2 sota zero i encara ens queden unes quantes boires que, mica en mica, sembla que aniran marxant. Bon dia i bona hora des del Pantà de Garet, a Lluçà. Són les 8 del matí, estem a 7 graus i encara que no ho sembli, ja fa estona que ens està plovent una mica. Hola, què tal avui? Anomenen Esperites, fotografiats avui des de l'Observatori Fabra de Barcelona, al límit de la boira, que el veiem a... L'Observatori Fabra, aquesta vista de les boires a la zona d'Osona. Bon dia i bona hora des del Serrat de Puigrubí de Torelló. Aquí a la Vall del Gès són 7:45, estem a 2 graus i tenim tota la Vall del Gès plena de boires. Només sobresurt una mica la Serra de Bellmunt. Hola, què tal? Cel força clar aquí des de la Serra de Curull
a cotes més altes, amb algun núvol prim, però després es veia clarament com la boira, altre cop, era present i els núvols baixos a la plana d'Osona. A les comarques del litoral, sobretot al centre i al sud del país, la temperatura està per sobre dels 18-19 graus, fins i tot arribarà algun 20 i l'ambient és molt, molt, molt suau. Demà això canvia radicalment. I aquesta és la imatge també del matí, d'aquestes boirines, d'aquesta reducció. Bon dia i bona hora des del Castell d'Orís, a Osona. Són 7:45, aquí dalt estem a 4 graus i podem veure com tenim tota la comarca d'Osona coberta de boira. Hola, què tal? Ens hem llevat amb molta humitat. Després en donarem més detalls. I el cel avui ja ho mostrava, un cel amenaçador que finalment ha deixat escapar alguna gota. Encara ha anat creixent, també a Ponent, aquí no ha plogut, però nuvolades importants a Ivars d'Urgell, a l'Esquirol, cel amenaçador, just cap a les 5 de la tarda. Bon dia i bona hora des de Sant Pere de Torelló. Aquí, a la Vall del Gès, és 8:45, estem a 4 graus, plovisqueja una mica, ens han caigut 10 litres a les últimes 24 hores i avui sembla que tindrem una treva. I aquí tenim pistes de la primavera, que ja tenim a sobre. Zones més abundant. També veiem la mala mar des de Cubelles, amb vent de llevant que avui ha bufat a tota la façana litoral. Ha començat la primavera i, per tant, algunes fotografies també de flors. Aquí la viola de pastor des de les masies de Roda, amb algunes gotes. Bon dia i bona hora. Són les 10 tocades i som al Castell de Boixadors. Estem a 800 metres d'alçada i fins aquí dalt arriba la boira, que ens embolcalla per tot arreu. Fa una mica de vent i és possible que ens caiguin 4 gotes. La imatge d'avui, aquesta neu que persisteix, que continuarà augmentant. De fet, aquest dissabte la nevada pot ser superior als 20 centímetres de neu nova en tota la zona del Pirineu Occidental. Alerta perquè hi haurà ventades. Aquí, al refugi de la Feixa, aquí a G, un paisatge privilegiat amb aquest volum de neu que tenim al Pirineu. Déu-n'hi-do, aquí aquesta tarda pot tornar a caure algun ruixat de neu a partir dels 1.400 metres. El refugi està a 2.100. I avui, en el que de nou tenim moltes imatges d'aquesta neu que s'imposa a tot arreu, amb aquests embassaments que ja estan per sobre del 60%, i això és molt bona notícia perquè, a més, cal que tota aquesta neu, durant la primavera, doncs es vagi desfent i vagi continuant aportant aigua a les reserves i, per tant, sortirem d'aquestes situacions en què hem estat. Temps, sobretot els que aneu al Pirineu, perquè farà molt de vent allà i s'incrementa el risc d'allaus. Ens ho explicarà de seguida el Dani Ramírez. Res més, que passeu un molt bon cap de setmana i fins dilluns. Molt bon dia des de Sant Vicenç de Torelló. Són 8:45, estem a 4 graus, tenim uns quants núvols decoratius i per lo de més, cel serè i blau. Sembla que comença la primavera. Ben ple, a l'espera fins i tot encara que els propers dies ens puguin augmentar més les reserves, perquè veient des de Bassegoda... El gotet és una mica de plogim i aquesta és la situació. Algunes clarianes, però sobretot molts núvols en el cel. Un dia de cel variable, un dia de... Bon dia i bona hora des de Torelló. Aquí, a la Vall del Gès, són 7:45, estem a 8,3 graus, un 77% d'humitat, un cel una mica enteranyinat i el sol a punt de sortir rere les muntanyes del Cabrerès. Hola, què tal? A les comarques de Girona han quedat una mica al mar. Cuiteu, som al refugi amb el neu i ens està caient neu rodona. Són 3:45. I Déu-n'hi-do, Doncs aquests han estat una mica els fenòmens meteorològics. Veiem també la neu acumulada al port del Comte. Cuiteu, som a la font de les Donzelles. Déu-n'hi-do com baixa avui. Per aquí i per aquí. Des de Tosses, amb un Pirineu que va perdent la neu. Ara, aquí tenim les imatges amb aquesta bonança que fa. Gràcies, Jofre. Fins demà. Fins demà. Que vagi bé. 8:32 minuts, preguntes i respostes. Lògica, perquè s'acaba la bonança i aquí... Molt dia, molt bonic des de la Collada de Tosses. Ara això s'acaba, no? No.
Fent el que fa típicament a la primavera. Fins al cap de setmana hi haurà ara ruixats, després al cap de setmana s'arregla una miqueta, la setmana que ve torna la cosa a moure's. Però temperatures ja... Veiem també a la zona de Gurb, amb aquestes imatges tan boniques, al vessant sud del Puigmal i de Núria, hem vist des de Font-romeu ben nevat. Bon dia i bona hora des de la Collada de Toses. Són 7:15 i hem pujat aquí dalt a veure si veiem la primavera. I sí, podem veure que la neu s'està fonent, que no tenim ni un núvol i que estem a 3,5 graus. El sol ens acaba de sortir. Un temps canviant també aquí, a Campdevànol, al Ripollès, també ha descarregat amb una mica més de ganes, o el mateix a Osona, a Torelló. Això sí, avui amb una atmosfera amb molta pols en suspensió. Veiem també des de la vall d'en Bas tots aquests núvols prims amb una atmosfera tèrbola. En canvi, cap a l'altre costat el dia era força més clar. Llorenç del Munt i l'Obac, o en aquest cas el Salt de Sallent, al municipi de Rupit i Pruit, pràcticament 90 metres de caiguda espectacular aquest any, sí, amb aigua. Bona tarda. I aquests salts d'aigua, que és el salt de Sallent, però de la Coromina, a Falgars d'en Bas. Aquí ha caigut 1 litre a la tarda, justament a Sant Privat d'en Bas. Conca, la del Llobregat, i més imatges de paisatge en el dia d'avui en el que els núvols són presents i que tornarem a parlar de precipitacions. Això és Darnius-Boadella, que està al 66% de la seva capacitat, per tant, doncs, també està força bé, i no només el que serien els embassaments, també els llocs d'aquesta aigua, com per exemple... Bon dia i bona hora des de Santa Magdalena de Terrades, a cavall entre l'Empordà i la Garrotxa. Són les 10, estem a 15 graus, i aquí tenim el tram final de la Muga, que desemboca al pantà de Darnius-Boadella, avui el 66% de capacitat. I un altre cop amb les grans clarianes, doncs aquests paisatges de primavera que s'han vist a diversos indrets. A la Sella, a Xerta, n'hem vist abans un tast, 4 núvols a la zona de Serinyà i també, doncs... Bon dia, boira espessa aquest matí en alguns indrets, després s'ha desfet, en canvi la visibilitat era excel·lent. Aquí, a la Collada de Toses, tenien 4 graus, feia fred i una visibilitat perfecta i amb un cel ben net, però aquesta tarda aquí podria caure algun ruixat. Avui serà més puntuals que no pas ahir. Un matí d'aquest color, així marronós, més propi del matí, també del vespre, quan el sol és baix, és com veiem aquesta tonalitat més marronosa, quan el sol és més alt, com ara al migdia, el cel és més blanquinós, també des de la Collada de Toses, doncs es veia aquest paisatge amb aquests núvols que indicaven que podia caure algun ruixet, i de fet han caigut algunes gotellades. Bon dia i bona hora. Són 9:15 i som a Puiggelter, a Súria. A aquesta hora estem a 10 graus, estem just davant de Montserrat, que avui porta faldilla, tenim una mica de calitxa, i sembla que, mica en mica, aquest cel es anirà tapant de núvols que ens portaran una mica més d'aigua aquesta tarda. Totes aquestes roselles, i si s'hi fixen més meteorològicament parlant, això era primeres hores del matí que creixien alguns núvols. Aquestes són les boires, que els dèiem que han estat presents a primeres hores del matí, més aviat boirines que no pas boires. Procés d'inundació. Fontcoberta, el Pla de l'Estany, imatge de calma, però més enllà les estructures de núvols tempestuosos. La setmana vinent tornen els ruixats, tornen les tempestes i, per tant, torna l'aigua. Una aigua com aquesta que avui vostès no paren de compartir. Compartim aquesta imatge de l'aigua corrent, de l'aigua fent soroll, que es veu en tants indrets del nostre país, aquí a Vià, però també no només l'aigua dels rius i de la Comunitat Nord, i també una miqueta al Mestral, a les Terres de l'Ebre. Un dia de nuvolades, això és el que és avui. Un altre cop dia de nuvolades, tot i que molt més sol a les comarques del centre i al sud del país, però amb aquests núvols que creixen cap al nord. Al Berguedà, doncs ja ho veuen, aquests núvols convectius aquesta tarda tornaran a donar algun ruixat amb el cereal. Bon dia i bona hora. Som al Gorg de Fontcaldes, a Vià. 9:15, estem a 13 graus i aquí tenim aigua per tot arreu. I el bosc ben verd. Aquí el tenen, fantàstic. O també el riu Gés, també tots dos afluents del Ter. Ja veuen que baixa també força alegre. O aquesta altra. Veiem la nuvolada darrere del Tibidabo, però amb un temps més estable i també en presència de núvols, però sense precipitació, a Bellmunt. Tot això Així marxem a aquesta imatge del pantà de la Llosa del Cavall i amb l'Enric Agut, que porta la previsió del temps i algun ruixat aïllat. Que vagi bé i fins demà. O, per exemple, la ciutat de Girona, 11 litres. Però després els núvols, com veuen en aquesta imatge, fantàstica, amb aquest cel blau, transparent, net,
s'han anat retirant. Avui és a comarques de Girona, Barcelona i el Pirineu. I acabem des de dalt de tot, des del sostre de la Molina, des de Puigllançada, 2.400 metres amb aquests núvols que es veien a la part baixa, cap al centre del país. I en fred, feia tramuntana, vagi bé. Com està aquí al mar, es veien peixets i una temperatura que està voltant dels 18 graus d'aigua del mar, la superficial. I des del Castell d'Orís, mirant cap a la vall del Gés, a Osona, aquestes boirines, aquests bancs de boira que eren força locals. Falta de vent total, aquesta falta de nuvolositat i aquest dia tan tranquil, però amb aquestes boirines que tornen a ser presents aquestes primeres hores del matí, redueixen una miqueta la visibilitat, alerta perquè demà en aquesta zona la boira serà una miqueta més intensa perquè aquesta tarda reapareixerà. Bon dia i bona hora. Són les 7:20 i som a Torelló. Aquí a la vall del Gés estem a 17,3 graus, una mica més fresquets que ahir. Tenim el cel tapat amb núvols alts. Aquesta tarda és previst que ens caigui algun ruixadet per acabar de refrescar l'ambient. Hola, què tal? Doncs comencem. Una imatge de paisatge de cel serè i d'aquests colors de nou. Mira que tots aquests vents allà... Aquest ramat... S'han llevat abans, el que ha anat a fer la imatge s'ha llevat abans que els vents. Qui pogués ser ovella, Tomàs. Aquest cel serè, que avui es mantindrà força serè a la major part del país, llevat de... Bon dia i bona hora. Bon dia. Són 3:15 i som a la Cellera de Ter. A aquesta hora estem a 22 graus, tenim el cel una mica enteranyinat, tenim força xafogó i aquí sota hi tenim el pantà de Pasteral, un pantà que avui està al 81,8% de la seva capacitat, inaugurat l'any 1900. Amb el cel totalment serè. La mateixa imatge veiem des de la Colla de Toses, a la comarca del Ripollès. Sí que a aquesta hora estan creixent algunes nuvolades. Tindrem temperatures 8 o 9 graus per sobre del que seria habitual en aquesta època. Això vol dir que les 4 clapes de neu que queden encara a les cotes més altes del Pirineu de ben segur que desapareixeran amb rapidesa. Més aigua cap a... Serà una setmana molt càlida i, per tant, volem acabar amb unes imatges una mica més refrescants, les que ens arriben des de les cotes més altes del Pirineu. Aquí la Tossa Plana de Lles, de 2.900 metres, encara amb aquesta clapota de neu, que evidentment amb aquestes temperatures té les hores comptades. Molt poca precipitació. L'estatí també ha estat ennuvolat fins a les 11, quarts de 12, després un bon sol i temperatura agradable. O una mica alta, fins i tot. A molts punts de les comarques de Ponent. I la imatge d'avui és un cel serè, un cel ras, un cel sense pràcticament nuvolositat enlloc, tot i que a primeres hores hi havia aquesta miqueta de vent que feia que la sensació de fred fos una miqueta més acusada al Pirineu, amb mínimes que han baixat en aquest cas fins als 15 graus. Aquesta calor rigorosa que està fent en aquesta zona, realment treballar en aquestes condicions de sol i de calor sempre es fa difícil. I en canvi, en l'àrea del Pirineu, aquest matí ha fet fins i tot fresca. Amb aquest cel serè, aquesta tarda hi haurà nuvolades, però en principi no hauríem d'esperar que hi hagi precipitacions. Ja tinc l'Helena aquí, que quan he dit rajada Cadaqués... Rajada Cadaqués, és que jo aquesta imatge ja l'havia vist, però jo no, és que quan m'has ensenyat de l'Empordà he pensat a veure quin poble és de l'Empordà, perquè aquesta ja l'havíem trobada. Tela. És d'ahir, aquesta. Sí, doncs vol dir que s'ha quedat allà. Li han agradat aquelles aigües, no m'estranya. No ens estranya que li hagi Cadaqués, exacte. I aquesta és una d'aquelles... Som les 9 i som a Lles de Cerdanya. A aquesta hora estem a 16 graus, just davant del Cadí, sense cap núvol, amb un dia de primavera-estiu preciós. Aquí encara ho tenim tot verd. 15-20 de juliol, extraordinari. Però parlem d'aquesta tempesta que ara veurem, de moment... Aquí tenim el temps que ens marcaven des del cim, el Puig de les Agudes, al nord del Ripollès, entre Llanars, Vilallonga de Ter, amb un dia que aquí no ha donat tempesta. Un dia de sol i un dia d'aquesta mar calma. Això sí, amb l'aigua del mar que està al voltant dels 25-26 graus. La cega, la imatge de la cega ara que ens ensenyaràs, preciosa. Però això hem de posar-hi molta... Bon dia i bona hora. Són 2:15 i som al mirador del Cap de la Barra de l'Estartit. A aquesta hora estem a 25,7 graus, 78% d'humitat i la mar en calma. Avui les temperatures tornaran a pujar fort. Poseu-vos a l'ombra. Uite com baixen. Uite quina rapidesa. Venia a colla, Uite-los. Vinga, va, avall, avall. De pressa. Cada dia més. Són macos,
per refrescar-nos una mica cap a Setcases, amb aquest ambient verd i serè, i també amb l'aigua del... I bé, paciència. Cal buscar l'aigua o aplicar-se-la al cos directament com sigui, que costarà de passar aquests 4 dies propers. Bona nit, adéu-siau. A la costa. Per marxar, ràpidament, aquestes imatges de l'embassament de Susqueda, ahir amb una situació de calma i de tranquil·litat i, en definitiva, aigua... Una situació d'aquesta verdor, perquè en l'àrea del Pirineu tornen les tempestes, però al mateix temps aquest cel serè a la tarda s'acaba convertint en nuvolades. Aquesta és la imatge d'aquest matí, ja ho veuen a la Vall de Núria, o d'aquest paisatge assolellat, en conjunt, i molt calorós encara avui i demà. Són 8:45 i som a Núria. A aquesta hora estem a 16 graus, no hi ha ni un núvol, ho tenim tot ben verd, les vaques esmorzen i esperem que a la tarda ens faci un bon xarbascat. Bona tarda, un bon lloc, Núria, per ser-hi a aquestes hores, quan està allà collant una miqueta la hora de les calamarsades i pedregades que hi ha hagut, per exemple, a Sant Quintí de Mediona, a Sant Pere de Riudebitlles. Aquesta és la gran tempesta entre l'Anoia i el Penedès, i buscant l'ombra enmig del sol, almenys al matí d'hora, a la Garrotxa, on després també a moltes zones de Girona hi canvia el temps. Per tant, precaució, Bon dia i bona hora. Som a Sant Grau, al cim de Sant Gregori, al Gironès. A les 10 del matí, 22 graus de temperatura, uns quants núvols per fer bonic, i avui sembla que la calor s'ha estabilitzat. Temperatures normals pel mes de juliol. Allà al fons podem veure Girona que té... Bon dia i bona hora. Són les 8 tocades i som al Castell d'Orís, a Osona. A aquesta hora estem a 16,8 graus i un 83% d'humitat. Avui se'ns acosta un embussament d'aire fred en alçada que farà que a les tardes d'avui i de tot el cap de setmana tinguem ruixats i tempestes. Hola, què tal? Pedra. Es demana extremar la prudència a la meitat nord del país. Quina inestabilitat. I aquí també veiem la mida de la pedra a Torelló. 2 centímetres ens comentaven, Déu-n'hi-do, aquí com queia, com acribillava la piscina. Aquí ja porta més de 35 litres en aquesta població. I mirin també el Solsonès. Fruit de les pluges del cap de setmana, i així estava el riu Ter baixa amb força aigua. De fet, ha augmentat el Ter, el Llobregat, evidentment el Foix continua amb problemes a causa del desbordament. Són 7:45 i som a la collada de Fontalba. A aquesta hora estem a 16 graus, aquí tenim el Puigmal, amb uns blaus i uns verds preciosos, i avui sembla que aquesta tarda pot ser que tinguem algun ruixat per aquí dalt. Doncs sí, és una de les zones on aquesta tarda podrà caure algun ruixat al Ripollès, però de moment... I acabem des damunt, des de 2.910 metres, aquí, des del Puigmal, amb el cel serè aquest matí, alguna boira hi havia. Tothom cap avall, perquè aquesta tarda aquí pot caure tempesta. A la muntanya s'ha d'anar al matí, també per fugir de la calor. Vagi bé. I fotos meravelloses, que ja l'estàvem veient. Aquesta d'en Jordi. Diu, record inesborrable. Qui no ha vist una posta de sol al desert del Sàhara es perd una meravella de la natura. Mira, aquí ens l'ensenya. Màgic. Diu que això és... Diu que el Sàhara el tenim molt a prop, estan molt preparats per rebre turisme. Diu, això és Merzouga, diu, al començament del Sàhara. Mireu també les sortides de sol, diu. És un color més diferent, aquestes impressionant. Mira quines fotografies que ens has enviat, Jordi. Meravelloses. La Susi també ens envia fotografies. I bona hora des de les Masies de Voltregà. Són les 8, estem a 19 graus i ja tenim a sobre el canvi de temps, que sembla que dimecres ens portarà unes quantes pluges. A veure si puja el cabal del Ter una altra vegada. Bona tarda, efectivament. Abans, per això, com es ven els núvols baixos aquest matí des d'aquesta muntanya, des del cim de les Borregues, al Ripollès, a 2.700 metres, arrodonint, amb aquests núvols baixos a la Catalunya central. Es comentaven que feia vent, un vent que arribava a ratxes de 40 km per hora. I moment per veure la situació. Cap al Pirineu, Prepirineu. I ja veuen, doncs, que els afortunats que ja han trobat alguns primers bolets, aquests rossinyols, el Ripollès, tot això, doncs, degut també a aquestes pluges. Ha estat el màxim d'aquests deltaaquàrids, però aquesta nit, si es miren al cel i veuen passar alguna cosa, continuaran sent els deltaaquàrids. Una imatge de verdor. Aquesta és una imatge bonica per veure i per compartir. Feia anys que no estava així la collada de Toses, doncs aquí ho tenen, unes precipitacions que es repetiran en aquesta zona un altre cop aquesta tarda, demà passat, però a partir
partir de diumenge desapareixen les precipitacions i ja ho diem, pugen o pujaran les temperatures. En el pronòstic, el que tenim... Imatges d'aquesta tarda des de Ribes de Freser, d'aquestes nuvolades que han amenaçat molt, però que de moment no donen precipitacions. Fins i tot ara mateix, aquestes imatges des de fa una estona, el cel encara està més carregat. Però sembla que de moment aquests núvols no són prou actius per donar ruixats. El Vallès Oriental. Ja ens explicaran el temps des de l'Estartit. Són les 12 i som al port de l'Estartit. A aquesta hora estem a 25 graus, avui no pica gaire, fa una mica de vent, tenim una humitat del 50% i avui és un dia perfecte per gaudir del mar. Doncs sempre gaudim, precaució, que veiem l'espai del temps amb una cosa que no ajuda gaire. Amb la mar totalment plana i al Pla de l'Artiga, a Molló, teníem aquest cel completament serè. Però, com dèiem, avui parlem de calor, i calor intens. Bon dia i bona hora. Són les 8:20 i som a Lles de Cerdanya. A aquesta hora estem a 19 graus i som just davant del Cadí, amb una mica de pols en suspensió, ni un núvol i esperem un altre dia de calor. Bona tarda, i és que aquesta calor comença a la Avui a baixa. l'espai del temps, dues cosetes. Veurem la història del 43, dels 43 graus, i també un bon predictor de les tempestes. Doncs, Néstor, de seguida estarem molt pendents a l'espai del temps per veure quin és aquest predictor que ens diu quan hi haurà tempestes. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció i fins demà. I les prometíem un predictor de les tempestes. Aquí el tenen. Sembla mentida, però és així. Les vaques. Les vaques, quan es veuen agrupades en sectors de muntanya, en el sector del Pirineu, vol dir que de precipitacions en tindrem o a curt termini o a molt curt termini acompanyades de tempesta. I què millor que comprovar-ho? Ho comprovem en la imatge del radar i observaran com a partir del migdia, a punts de la Cerdanya, la població era Vilella, on estaven aquestes vaques, doncs aquí teníem les tempestes i tempestes que s'han reproduït a punts del Pirineu més occidental i que posen rumb cap a la Noguera i també cap al Solsonès.